El 35% de les víctimes mortals de la carretera són motoristes. Per aquest motiu, els Mossos d'Esquadra intensifiquen els controls, especialment entre aquest col·lectiu aquest estiu. Han desplegat una campanya de prevenció que pretén reduir la sinistralitat sobre les dues rodes. Benvinguts a les notícies. Els Mossos també han augmentat els controls de drogues i alcoholèmia a les carreteres de la Costa Brava. Aquest és el tema principal del dia, però aquest dimarts 13 d'agost ens deixa altres titulars que passem a repassar el sumari. Finalitzen les primeres millores al Parc Nou d'Olot. Gràcies als fons Next Generation s'han pogut realitzar millores d'accessibilitat, mobiliari i vegetació valorades en més de 100.000 euros. També parlarem d'unes altres millores, en aquest cas la que s'estan fent a la carretera de Cogolls, a les Planes Hostoles. S'està arreglant l'asfalt i s'estan augmentant també els elements de seguretat a la via. I als esports parlarem del torneig benèfic pel trastorn de l'espectre autista. Es jugarà el 28 d'agost a l'estadi municipal i enfrontarà a la Unió Esportiva Olot i a la Unió Esportiva Figueres. El 35% de les víctimes mortals a la carretera són motoristes. Per aquest motiu, els Mossos intensifiquen els controls, especialment entre aquest col·lectiu aquest estiu. Han desplegat el Pla Uriel, una campanya de prevenció que pretén reduir la sinistralitat sobre les dues rodes. També han augmentat els controls de drogues i alcoholèmia a les carreteres de la Costa Brava, coincidint amb aquests mesos d'intensa activitat turística. Els controls amb motoristes són una de les prioritats pels Mossos a les comarques gironines aquest estiu. El cos ha posat en marxa el dispositiu Uriel, amb controls a carreteres estratègiques on volen evitar més accidents del col·lectiu. Tot plegat arran de l'increment de víctimes mortals que hi ha hagut els darrers mesos a Catalunya i que preocupa especialment els Mossos. En concret, actualment el 35% dels morts a les carreteres catalanes eren persones que conduïen una motocicleta. L'objectiu és doble: d'una banda, evitar accidents per conduccions temeràries, especialment en vies secundàries, i també controlar que el motorista compleix amb la regulació. Aquí s'inclou, per exemple, portar ben lligat el casc, tenir la documentació en regla o assegurar-se que la moto no té desperfectes que puguin derivar en un accident. Estem molt preocupats per l'alta sinistralitat, doncs, que torna a despuntar, però sinistralitat ja greu i lamentablement, doncs, amb víctimes mortals, no? Ara és a hores d'ara el 35% de les víctimes mortals de Catalunya, doncs, són motoristes. Un dels aspectes que més vigilen els Mossos és la conducció temerària. El problema és que en algunes carreteres secundàries es troben amb motoristes que fan conducció esportiva en vies estretes i per on circulen altres vehicles. L'alcoholèmia, que ens trobem, doncs, motoristes, doncs, amb alcoholèmies, no? El típic, doncs, d'avançar en contínua, que recordem que ja ara és l'època que la motocicleta no pot avançar una retenció de vehicles. Els ciclomotors estan obligats a circular pel vorel, però les motos que no siguin ciclomotors, a partir de 125, doncs no poden circular pel vorel i s'han de comportar, doncs, com una unitat de trànsit, com un cotxe. Motos a banda, una altra de les preocupacions dels Mossos són els conductors que circulen drogats o beguts per les carreteres gironines i que s'incrementen a l'estiu. En relació a les drogues, el cap de trànsit dels Mossos a Girona explica que la marihuana està present en el 80% dels casos on es detecta un positiu, mentre que en menor mesura hi ha d'altres substàncies com la cocaïna o metamfetamines. Costa també alerta que les distraccions al volant són molt presents en els accidents i demana als conductors oblidar-se del mòbil quan es condueix. L'ús del mòbil, que aquí sí que hem de lluitar tots i conscienciar-nos tots de que quan ens posem al volant sí que no hem de beure alcohol ni drogues, però el mòbil l'hem d'aparcar. Durant aquest 2024, 86 persones han perdut la vida en accidents de trànsit en les vies interurbanes de Catalunya. Més notícies. Finalitzen les primeres millores al Parc Nou d'Olot. Gràcies al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència finançat pels fons Next Generation, s'han pogut realitzar millores d'accessibilitat, mobiliari i vegetació valorades en més de 100.000 euros. Les obres de millora al Parc Nou ja han finalitzat. Aquesta actuació era una demanda de l'Ajuntament i la ciutadania. Gràcies al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència finançat pels fons Next Generation, s'ha pogut cobrir els 127.000 euros de despesa.
La regidora de l'Ajuntament d'Olot, Gemma Canalies, explica algunes de les millores que s'han dut a terme. En aquest cas, veureu que s'han realitzat unes millores d'aquest accés principal, que és el que va des de l'Avinguda Santa Coloma fins a la Torre Castany. Per altra banda, també s'ha millorat i s'ha renovat el mobiliari, també s'ha renovat tota la il·luminació, sobretot perquè consumeixi molt menys i també per reduir la contaminació lumínica. Per altra banda, també s'ha renovat l'arbrat, també hem millorat la vegetació i també s'ha fet tot un nou sistema de rec. Algunes de les millores són de mobiliari urbà, com els 4 bancs i les 5 papereres que s'hi han instal·lat. Pel que fa a la vegetació, el nou sistema de rec s'ha integrat en uns marcs metàl·lics que, a part de protegir el bosc, també permeten que les plantes enfiladisses hi passin a través dels forats. Aquesta actuació es va encarregar a Martrià Figueres, un paisatgista que ja havia realitzat altres actuacions arreu de la ciutat d'Olot. A part de restaurar les zones malmeses del parc, Figueres també tenia l'intenció de preservar el valor històric, paisatgístic i biològic de l'indret. Un exemple en serien els fanals, que s'han pintat amb un to vermellós recordant com eren originalment. Actualment, encara hi ha altres zones dins del parc que necessiten reformes. Canalies afirma que ja s'està contemplant dur a terme actuacions semblants en un futur. Aquesta primera fase, que és el primer projecte que havíem preparat, però una mica l'objectiu és anar millorant mica en mica, encara que sigui a través de fases, sobretot alineats en aquesta mateixa estratègia, sobretot per millorar el paviment, l'adequació, l'arbrat, la vegetació, tot seguir la mateixa línia, però anar podent millorar tot el parc nou. Properament, des del consistori es pretén reformar l'accés secundari al parc. Això inclouria millores semblants a aquesta primera actuació, com renovar la porta, reformar els fanals i restaurar la vegetació. I no deixem de parlar d'obres de millora perquè també se n'hi estan fent aquests dies a la carretera de Cogolls. Els treballs han tingut un cost de 128.000 euros i han consistit en la instal·lació de tanques de seguretat i en la consolidació de la via i millora de l'asfalt. L'actuació per arreglar les carreteres de Cogolls està a punt d'arribar a la seva fi. Es preveia que duraria 4 setmanes i a una d'acabar-se el termini ja només queden petits detalls com pintar estops, col·locar valles i netejar cunetes. L'alcalde de les Planes d'Hostoles, Marc Puig, ens explica quines activitats de restauració s'han dut a terme durant aquestes últimes setmanes. Consisteix en fer una capa d'asfalt en diferents trams de la carretera i també consolidar alguns punts que amenaçaven en esllevissar-se, que havien vist que havien fet forats, baumes sota la carretera i per tant s'ha consolidat ficant dues escolleres de pedra que així ens reforcen això i també posarem branes en algun tram que veiem que és perillós perquè els vehicles es puguin precipitar. Puig explica que les obres són el resultat d'un pacte entre Estimem les Planes i Junts al Consell Comarcal de la Garrotxa per garantir la governabilitat i que han estat possibles gràcies a una subvenció de 128.000 euros proporcionada pel Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat. L'Ajuntament n'haurà acabat pagant poc més de 12.000 euros. I un apunt més, el nou govern de la Generalitat de Salvador Illa ha ratificat a Pere Macias al capdavant del comissionat pel traspàs de Rodalies. D'aquesta manera es dona continuïtat a la feina iniciada pel govern de Pere Aragonès. La portaveu de l'executiu, Sílvia Paneque, ha assenyalat que el traspàs de Rodalies és una línia estratègica del govern. L'executiu ha ratificat Macias en la primera reunió del Consell Executiu i ha posat en valor la vàlua professional del comissionat. Més temes, Sant Feliu de Pallerols i les Planes d'Hostoles es refermen en la importància de col·laborar en actes conjunts. Un exemple ha estat el quart aplec de la sardana de la Vall d'Hostoles. Els arbres d'en Casals de Sant Feliu han acollit aquest diumenge centenars de mans d'aquest ball popular català. Ja fa 4 anys, els ajuntaments de Sant Feliu de Pallerols i les Planes d'Hostoles van prendre una decisió totalment lligada al model que han volgut començar a seguir els dos consistoris des d'aleshores. El fet d'organitzar conjuntament el nou aplec de la sardana de la Vall d'Hostoles va assentar un precedent que referma la importància i la voluntat dels dos pobles a treballar plegats. L'alcalde de Sant Feliu de Pallerols, Artur Colomer, reconeix que la iniciativa també es va impulsar per intentar revertir la mala salut que, assegura, patia la sardana en aquell moment. De fet, hi va haver un moment que semblava que l'aplec començava a fluixar d'assistència de gent i hi havia un moment que semblava que podia perillar i després va començar a sortir aquesta idea de plantejar-ho d'una forma mancomunada amb molts dels pobles i de fet encaixàvem parlar amb l'alcalde del moment de les Planes i després també amb l'alcalde actual i ha sigut una idea que s'ha continuat mantinguent i que jo crec que hem de seguir apostant els dos pobles.
Per la seva banda, l'alcalde de les Planes d'Hostoles, Marc Puig, ha remarcat que activitats conjuntes com aquestes són imprescindibles per mantenir la cultura popular de casa nostra. Som dos municipis molt semblants, i amb molta gent de les Planes ha anat a viure a Sant Feliu, molta gent de Sant Feliu ha vingut a viure a les Planes, i per tant la col·laboració entre els dos municipis és bàsica, amb el castell d'Hostoles al mig, que dona símbol a la nostra vall, no? I per tant la suma d'esforços entre els dos municipis, com estem fent amb aquest aplec, crec que és bàsica perquè la cultura popular i la història que tenim a la vall es rellenci i sigui coneguda arreu. Centenars de mans d'aquesta dansa tradicional d'arreu de Catalunya han assistit al quart aplec de la sardana de la Vall d'Hostoles, on han tocat la Cobla Ciutat de Girona, la Cobla Principal de Llobregat i la Principal d'Olot. I bona resposta també al Pesca l'Estiu de Sant Feliu de Pallerols. El festival ja es troba en la seva recta final abans que acabi la setmana que ve. Aquest dissabte s'han fet diferents actes amb protagonisme especial a les persones del poble. Música, menjar i socialització són els plats principals d'una iniciativa que des de l'Ajuntament de Sant Feliu consideren vital per enfortir la relació entre els veïns. Espectacle al carrer, una iniciativa de tota la vida i que en els últims anys es recupera en molts punts de la Garrotxa. En un dels municipis on és tradició és a Sant Feliu de Pallerols, que ja des de fa uns anys se celebra el que es coneix com a pesca a l'estiu, fent referència al gentilici del municipi, els pescallunes. Un certamen que agrupa diferents actes de carrer repartits en diversos caps de setmana. El seu principal objectiu és fer vida de carrer i apostar per la socialització entre veïns i visitants de fora del poble. Bé, hi ha molta gent al poble, la gent de fora, gent del poble mateix, i bueno, de moment és això, el que pretenem és que sigui un festival petit per la gent del poble i per la gent que ve al poble. Dissabte ha estat el torn de Disorder, una paròdia d'un treballador que trasllada la seva oficina al carrer enmig d'un gran caos. Per aquest cap de setmana i el proper encara queden espectacles per veure. És el 17 d'agost que hi ha un espectacle musical de Kairos and the Smoking Trumpet, que ho farem a la plaça de l'Església, i després l'últim, per tancar el festival, és un espectacle de circ que hi haurà aquí el circ aquí al Soler, que cada any el Pesca l'Estiu el tanquem amb un espectacle de circ. Sant Feliu de Pallerols està a punt de tancar així un estiu plegat de cultura al carrer i una gran participació tant de veïns com de visitants al municipi. Ara fem una pausa per a la publicitat i a la tornada, després dels esports, parlarem amb Cinta, un artista emergent olotina que va actuar diumenge en el marc del cicle Musical Park i que nosaltres ja vam poder gaudir durant l'especial de Sant Jordi a la televisió i Ràdio Olot. Uns anuncis i tornem. Fins ara. La Unió Esportiva Olot i el Figueres disputaran el segon torneig benèfic pel trastorn de l'espectre autista. La jornada intentarà recaptar fons en benefici de TEA Garrotxa i tindrà lloc el 28 d'agost a l'estadi municipal. L'any passat la iniciativa va permetre recaptar gairebé 6.500 euros. La Unió Esportiva Olot i la Unió Esportiva Figueres s'agafen les mans per segon any consecutiu per fer possible el segon torneig benèfic TEA en suport a les persones que pateixen el trastorn de l'espectre autista. Els dos clubs han lligat una jornada solidària de cara al pròxim dimecres 28 d'agost, que començarà a les 5 de la tarda amb el partit entre l'equip juvenil de l'Olot i del Figueres. El torneig proseguirà amb el partit entre el Club Atletisme Garrotxa i la secció d'Integra del Club Figuerenc. Com no podia ser d'altra manera, també s'enfrontaran els conjunts femenins i masculins dels dos clubs. La presidenta de TEA Garrotxa, Vanessa Catalán, ha recordat com va néixer la idea. I en segon lloc, doncs, també agrair a TEA Empordà i a la part de Figueres perquè es va iniciar aquesta iniciativa, doncs, l'any passat com un primer torneig social per recaptar diners, doncs, per les persones amb TEA. Per la seva banda, Ramon Serra, membre de TEA Empordà, ha destacat el valor que porta una jornada solidària com aquesta a totes les persones que pateixen aquest trastorn. El Figueres i l'Olot són, jo crec, dos clubs molt importants de la província de Girona, que a curt termini segurament no jugaran la Champions, però fan alguna cosa molt més important que jugar a la Champions, o que té molt més valor, que és
transformar la vida de la gent del territori, deixar petjada social al seu entorn, a les famílies que viuen al seu entorn, i penso que això és molt més important que qualsevol altra fita esportiva. El partit del primer equip de la Unió Esportiva Olot contra el Figueres de Lliga Elit representarà indubtablement un bon test de preparació per als jugadors de Pedro d'Òlera. El torneig benèfic TEA va aconseguir recaptar més de 6.000 euros l'any passat. La directiva de l'àrea social del club olotí, Nuri Fite, ha fet una crida a omplir l'estadi municipal el pròxim 28 d'agost. Esperem que a l'estadi hi hagi una gran festa, que estigui ple de gom a gom i que doncs pugueu gaudir no només de futbol, sinó també d'aquest esperit d'inclusió i de solidaritat. Ens emplacem el dia 28. El garrotxí Sergi Roca debuta amb la selecció espanyola de Horsball sub-16. El jugador de Castellfollit de la Roca s'ha penjat la medalla d'or a la seva estrena. L'olotí Marià Clavell, per la seva banda, continua planificant les plantilles que participaran al Mundial de Buenos Aires. El Campionat d'Europa de Horsball sub-16 i sub-21 ha tingut lloc aquest cap de setmana a la ciutat portuguesa de Ponte de Lima i ho ha fet amb participació garrotxina. No podria haver existit una millor estrena per al jugador de Castellfollit, Sergi Roca, que ha debutat amb la selecció espanyola de l'equip sub-16 amb una medalla d'or. Roca, jugador de les Alforges de Banyoles, ha ajudat el combinat espanyol amb 6 gols en tot el campionat. La selecció espanyola s'ha desfet d'Itàlia amb comoditat per 9-4, però a la segona jornada s'ha hagut de conformar amb l'empat a 6 contra França. Després d'una contundent victòria contra Bèlgica per 10-2, els espanyols s'han enfrontat a Portugal, conscients de la necessitat de guanyar per més de 9 gols de diferència per emportar-se el gol a Beràs. L'equip de Sergi Roca ha fet pujar el 14-4 al marcador durant els últims segons del maig contra Portugal i han obtingut una medalla d'or amb un regust molt i molt dolç. Sergi Roca tindrà una nova oportunitat l'any vinent de jugar en un europeu de Horsball sub-16. Aquesta no ha estat l'única participació garrotxina perquè també hi ha sigut l'olotí Marià Clavell, aquesta vegada com a director tècnic de les seleccions espanyoles de Horsball. Per cert, Clavell continua planificant la llista de les plantilles de l'equip elit i femení que formaran part del Mundial de Buenos Aires el pròxim mes de març. La selecció espanyola sub-21 ha arrodonit l'europeu amb una medalla de bronze. Cinta, l'artista emergent garrotxina que transporta a un món fantàstic a través de fets i vivències quotidianes, aquest diumenge va actuar al cicle de música al parc. Allà, coneguts i desconeguts van poder descobrir el seu estil que combina indie, dream pop i música experimental. Fa poc es va graduar en Belles Arts, però Cinta Pellicer, coneguda artísticament com a Cinta, porta lligada a la música des de sempre. El seu pare tocava el piano, la seva mare el violoncel, i ella ha passat per l'escola de música d'Olot. Amb 13 anys va començar a escriure cançons, però no va ser fins per la pandèmia, quan va apostar més clarament pel camí musical. No sabria molt bé com classificar-ho, però suposo que encaixaria amb l'indie, amb el dream pop, amb coses així experimentals. Això el que he fet de moment i el que he mostrat, però també m'interessa bastant el jazz, l'electrònica, el swing i aquests altres gèneres, bueno, més experimentals. Cinta reconeix ser molt tímida. Quan canta representa el seu món, un món íntim que d'alguna manera convida a entrar-hi per tenir una visió diferent de la realitat i la vida. Intento entendre la realitat i posar-hi una mica d'emoció, de màgia, com a tot estem vius i això és l'hòstia, no? I les meves cançons parlen d'això, de la vida, el que sentim, les etapes, des de la vulnerabilitat i la petitó fins a... Bueno, i la delicadesa aquesta, fins a l'èxtasi total d'estar viu i de tot això, no? Diumenge Cinta va actuar al cicle de música al parc. Hi havia professors, hi havia... Bueno, la meva professora de cant, la meva professora de violoncel estaven entre el públic. Llavors,
ha estat bastant emocionant tot el concert, anar, bueno, ensenyant això que em fa tan vulnerable a gent que m'estimo, a desconeguts també, però bueno, no sé, a tanta gent, perquè a més estava molt ple. A Contes de Mar, el seu darrer treball, Cinta barreja les experiències quotidianes amb aquelles històries fantàstiques dels contes que li explicaven quan era petita. Diu que per aquest novembre arribaran sorpreses en forma de nous projectes. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui, un informatiu en el qual hem parlat de la sinistralitat dels motoristes i de la campanya dels Mossos per aquest estiu per tal de reduir els accidents. I és que el 35% de les víctimes mortals en carretera són motoristes. Per aquest motiu, els Mossos intensifiquen els controls, especialment entre aquest col·lectiu aquest estiu. Han finalitzat les primeres millores al Parc Nou d'Olot. Gràcies als fons Next Generation s'han pogut realitzar millores d'accessibilitat, mobiliari i vegetació valorades en més de 100.000 euros. També han parlat d'unes altres millores, les que s'estan fent a la carretera de Cogolls, a les Planes. S'està arreglant l'asfalt i s'estan augmentant els elements de seguretat a la via. I els esports han parlat del torneig benèfic pel trastorn de l'espectre autista, que jugarà el 28 d'agost a l'estadi municipal i enfrontarà a la Unió Esportiva Olot i a la Unió Esportiva Figueres. Doncs això és tot per avui. Recordin que poden seguir informats del que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, els butlletins de Ràdio Olot i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon dimarts.